Creus que la joventut actual consumeix diferent que els seus pares? Jo crec que sí, és a dir, jo crec que consumeix diferent i que consumirà. I a mi em fa l'efecte que som respecte als altres i respecte a l'entorn. I llavors a mi m'agrada sempre fer com un triple anàlisi, que és el micro, el meso i el macro. Llavors, quan posat ja el tema micro, que és el paràmetre molt familiar, i en aquest sentit jo sí que crec que els pares tenen com l'ascendent, és a dir, que existeix certa cultura familiar, i per tant, una cultura familiar, és a dir, un estil de consum dels pares sí que pot tenir un ascendent respecte als fills. En aquest sentit, la mort dels pares pot ser allargada pel que fa a l'estil de consum o de qualsevol tipus d'actitud. Però també hi ha un entorn que és el meso, l'escola, l'empresa, allò on treballes, i això definitivament ha canviat moltíssim. Però encara més un entorn macro, que és el macroeconòmic, i que des del 2006, el 2008, amb la que està caient, doncs a mi em fa l'efecte que això és absolutament evident que ha canviat moltíssim. Llavors, a la mesura que aquest entorn macro, aquest entorn meso ha canviat tantíssim, estan com condemnats que els fills tinguin unes pautes i uns conductes de consum diferents als pares. Moltes gràcies, Carles.